Venía por el tubito. Claro, así. No subjecta imposicions, ni a sentències repressives. Des de dins... Vale, equip, ho tenim tots clar, oi? Sí, sí, ho tenim claríssim. Clar. En teoria. En teoria? Mira, no vull tallar el rotllo, però... A mi em preocupa que em cosin entrades des del minut zero. Si t'han d'aturar trencant-te una cama, ho faran sense mirament. I sabem perfectament que després no passa res. I que aquí els àrbitres no xiulen mai res en contra seva. A veure, penya, vam decidir que sortiríem a guanyar. Que sortiríem amb el nostre joc i que no ens importaria qui tindríem davant. Ja, però aquesta vegada ens hem ficat a la gola del joc. A grandes males, grandes remedios. Val, però llavors, quins grandes remedios proposeu, si no ho veieu? Fàcil, si ells juguen brut, nosaltres juguem brut. A joc brut sempre ens guanyaran. No veus que és el que millor sabem fer? Aquest equip mai renunciarà als seus principis. Mai farà joc brut. Exacte. Nosaltres estimem la pilota. Tenim la pilota, passem la pilota, tenim la... Prou, prou. N'estic farta, això és una merda. Això és indignant. En casa de jugador loco... L'alegria dura poco. Però tu què te passa? La saviesa del poble de Castella, capi! La saviesa! Però no veieu que encara que fem càrrega legal, retorçaran el reglament i et fotran al carrer. I l'endemà els mitjans encara diran que ets tu el que fa joc brut. Vale, així que tenim clar el que no hem de fer. Perdón. A veure, jo us entenc. De fet, jo també tinc dubtes. De fet, trobo a faltar la gent que hem perdut pel camí. Jo també la trobo a faltar, però per això, ara més que mai, hi hem de ser, quan la gent té dubtes, nosaltres som més necessaris que mai. I hem de fer el que millor sabem, que és el nostre joc, que és que el fem molt bé. Però són massa coses. Per fer com els altres i abaixar els braços, només començar que no foten la cama ni foten res, doncs aleshores fotem el camp. Tia penya, no m'ho puc creure. Però quan hem renunciat a alguna cosa, nosaltres? Quan ens ha fet cosa sortir al camp a jugar? Bueno, esto ya está. Vale, gracias, muy amable. Y que tengáis suerte, la vais a necesitar. ¿Pero qué digo, qué paio ahora? No hace falta saber catalán para darse cuenta de que estáis todos un poco cagaditos. Qui no té feina, cap pentina. ¿Estáis oyendo? Es vuestra gente. Han venido a veros jugar. Vale. Entenc que tinguem dubtes i entenc que tinguem por. Però allà hi ha una gent que ens ha donat una responsabilitat i nosaltres ens toca assumir-la. Hem de ser el seu altaveu, la seva lletra i el seu puny. Sortim a jugar amb alegria i a l'atac. Perquè ningú no juga com nosaltres. El combat és allò que es diu i és allò que es fa. Hem de prendre partit. Ara més que mai. Nosaltres no ens rendim. Va, amunt, que ha arribat el moment. Som-hi.